Oh! Va, passarell, vine cap aquí. A veure qui fa un regat a la càmera. Va. Què? Va. Haurà de fer un regat a la càmera. Va, passeu per davant de la càmera sense fer-li res. Tira-la enrere si tens problemes. Ah, no. Home, no, patiu. No li passarà res. Però sortirà una foto guapa. Sí, sí. Ui. Sí. Ui.